L'astrofísic santcugatenc Joan Anton Català presenta el seu nou llibre, aquest guia d'observació del cel per a nois i noies, una guia pràctica per poder observar el nostre cel nocturn i entendre tots aquells punts de llum que veiem. Per tant, benvingut de nou a la contraportada, en aquest cas, com dèiem, amb aquesta guia d'observació del cel per a nois i noies. Quin és l'objectiu? Mira, és un llibre molt pràctic. L'objectiu és animar a la gent que surti, que aixequi la vista i que gaudeixi del cel, que el cel té moltes històries per explicar-nos i només cal llegir aquestes històries i aixecar la vista. Dius que és una guia d'observació per nois i noies, però també has dit que va des dels 7 fins als 107 anys. Exacte. Forma part d'una col·lecció de Cossetània que és guia de, en aquest cas, d'observació del cel per nois i noies, però jo l'he escrit per totes les edats, perquè el cel, mirar el cel, no té edat. Llavors l'he escrit en un llenguatge molt planer, he intentat que sigui molt pràctic, amb exercicis, amb coses per reflexionar mentre estàs veient, amb trucs per trobar les coses, i això és aplicable a qualsevol edat. Clar, perquè quan nosaltres posem el cap a la nit, aquí a Sant Cugat, veiem aquell cel ple de punts de llum, diem, són estrelles, però què podem veure en aquests punts de llum? Què són aquests punts de llum? Clar, què són aquests punts de llum que fan pampallugues i que ens tenen al·lucinats, no? Bocabadats són sols. La paraula estrella i la paraula sol són sinònims. Per tant, el nostre sol és la nostra estrella i qualsevol dels puntets que veiem de llum són sols, que potser tenen planetes. De fet, avui sabem que molts d'ells tenen planetes. Per tant, el primer que estem mirant quan mirem el cel són altres sistemes solars, altres sistemes estel·lars, llum d'estrelles que estan molt llunyanes, algunes d'elles més grans que el nostre sol, però que les veiem com a punts perquè estan molt lluny a distància. Què més estem veient? Imatges del passat. Imatges del passat, perquè són tan lluny que la llum, tot i viatjar molt ràpid, ha trigat molt de temps en arribar-nos. I a ull nu, sense telescopis, per exemple, les estrelles que veiem en una nit van emetre la seva llum, per tant, les veiem com eren fa 50 anys, 200, 1.200 anys, 1.600 anys, 2.000 anys, que vindria a ser més o menys el llindar de, sense telescopis, com de lluny podem veure les estrelles. Per tant, estem veient estrelles que van emetre la seva llum fa uns quants milers d'anys. És a dir, que són imatges, és a dir, que és un viatge al passat. Absolutament, imatges del passat. Jo dic coses que van ser i potser ja no són, segur que ja no són igual. Potser el que estem veient, aquella estrella que veiem, potser ja no existeix. Exacte, potser ja no existeix. Tot i que la vida de les estrelles es mesura per milions d'anys. Llavors seria molta casualitat que en aquests 2.000 anys que l'estem veient aquella estrella hagués mort, però en principi podria ser, perquè clar, la llum que ens arriba avui va ser emesa fa això, 1.500 o 2.000 anys per part d'aquesta estrella, però a ull nu podem encara veure coses molt més llunyanes. Per exemple, la Via Làctea, que molts de nosaltres la podem veure a l'estiu, des de la ciutat costa de veure, però la que ens allunyem de les ciutats, anem cap a entorns més rurals, a l'estiu, agost, setembre, sobretot, veiem la Via Làctea travessar el cel, estem veient la llum de la nostra galàxia, que va ser emesa quan l'home habitava les coves d'Altamira, fa 25.000 anys. I la Via Làctea, perquè nosaltres trobem en un dels braços, en unes espirals, el que veiem de la Via Làctea seria el centre de la galàxia? Exacte. Quan mirem la Via Làctea, aquest recorregut que ens fa en el cel, seria el downtown de la nostra ciutat, seria el centre de la galàxia, el centre de la nostra ciutat. Nosaltres habitaríem un barri cèntric, però no al mateix centre, un barri de serveis tranquil·let, per això estem aquí, perquè si fóssim al mig de la galàxia potser no estaríem aquí. No és habitable, no? És bastant més dur habitar allà perquè hi ha molta mort d'estrella, hi ha un forat negre supermassiu, vindria a ser com els centres reals de la ciutat, que són llocs bastant sorollosos, que pot estar bé per mirar-se'ls, però potser no tant per viure en la mateixa plaça del centre, no? Doncs estaríem veient això, estaríem veient el centre de la nostra ciutat, la llum d'aquell centre que ens arribaria, això, després de 25.000 anys d'haver estat emesa. I altres galàxies, per exemple, la veïna Andròmeda, també la podem veure en el cel? Sí, també la podem veure, el llibre explica com trobar-la a ull nu, en una nit molt fosca sense lluna i també un entorn rural, diguem, on no hi hagi contaminació lumínica. Els mesos de setembre o octubre, si saps on buscar-la, doncs pots veure una petita taqueta en el cel. Si agafes uns prismàtics, qualsevol prismàtics, ja veuràs que aquella petita taqueta es converteix en una taqueta una mica més gran, que ja veus que allò no és cap estrella, que és com un nuvolet, i això és una galàxia, és una altra ciutat, és la galàxia d'Andròmeda, amb 1 bilió d'estrelles, i estem veient llum que va ser emesa fa 2,5 milions d'anys. Imagina't, estem veient, sense cap ajuda, només amb la nostra vista, 2,5 milions d'anys que va ser emesa aquella llum i que ens arriba. Per això jo sempre dic que la llum, després de viatjar tant, no la podem
menysprear, no la podem deixar escapar, hem de mirar al cel. Aquella llum ha estat viatjant milers o milions d'anys per arribar-nos i portant-nos les imatges del cel i les històries. Per això jo sempre dic, no sé, hem de mirar-la, no podem deixar escapar aquesta llum. Per exemple, una de les imatges potser més maques de l'univers que tothom recorda o que tothom té a ment és aquesta núvol de Magallanes, no? Amb aquelles formes impressionants que allà s'està creant estrelles, s'estan creant planetes. Aquests núvols també es poden observar al cel, no? O és més complicat? Els núvols de Magallanes, de fet, els podem observar si anem a l'hemisferi sud. Qualsevol de nosaltres que vagi a fer turisme per sota de l'equador, a l'hemisferi sud, en una nit també sense lluna, podrà perfectament veure aquestes dues taquetes que són els núvols de Magallanes, que són galàxies captives de la nostra, són com petites ciutats de la nostra zona metropolitana, per entendre'ns. El que sí que podem veure ull nu, per exemple, a les nits d'hivern, és una nebulosa, que és la nebulosa d'Orió. És molt fàcil de localitzar, una vegada l'has localitzat el primer cop, que és on estan naixent estrelles. Allò és una maternitat d'estrelles, aproximadament 1.600 anys llum. Per tant, és un lloc on estan naixent sols, on estan naixent planetes, i això, torno a dir, a ull nu es pot observar, i en els prismàtics es veu espectacular. També, a part d'estrelles, també podem veure planetes. Com diferenciem una estrella d'un planeta a ull nu? Hi ha diversos trucs. Un d'ells és fixar-se que les estrelles fan pampallugues, la llum de les estrelles en fa, i en canvi la llum de les planetes és fixa, no fa pampallugues. I això és un efecte de la pertorbació que fa la nostra atmosfera sobre la llum de les estrelles, que estan molt distants, i llavors aquesta llum ens arriba d'una forma molt feble i la nostra atmosfera la distorsiona i fa com aquest efecte de pampalluga. En canvi, els planetes estan suficientment a prop com perquè la llum seva, que no és seva, és reflectida del Sol, ens arribi molt potent i no sigui afectada per la nostra atmosfera. Per tant, la primera cosa és, veig aquella llum molt potent i aquella llum no fa pampallugues, ja sospito que pugui ser un planeta. L'altra és que des de l'hemisferi nord, tots els nostres planetes, inclòs el Sol, inclòs a la Lluna, la veurem sempre en una franja del cel que va d'est a oest passant pel sud. Mai buscarem la Lluna o el Sol o Mart mirant cap al nord, mai. Per tant, l'altra pista gran és orientar-se i estar mirant cap al sud. I ja si tenim la Lluna al cel, que és la que ens marca aquest camí que segueixen tots els objectes del sistema solar, acabarem certificant que sí, que aquella llum que més o menys està a prop de la Lluna, que brilla molt, que no fa pampallugues, que estem mirant al sud, probablement és un planeta. Venus és el primer planeta que apareix en el cel nocturn? Sí, és el primer que apareix i el primer que apareix també al vespre. És l'últim que se'n va al matí i el primer que apareix al vespre. Depèn de quina temporada és, de quin mes. Venus el podem veure quan el Sol es pon, després de pondre's com la primera estrella que surt, o de matinada, l'última estrella que queda, que roman quan el Sol està a punt de sortir, en funció de com està. Ara, per exemple, aquests dies el tenim de matinada. Des de Sant Cugat el veiem molt baixet ja sobre l'horitzó est, justament abans de la sortida del Sol, brillant moltíssim. També és una guia per, com dèiem, per observar el cel a simple vista, però també amb petits prismàtics o telescopis. Amb un telescopi senzill, per exemple, si observem Júpiter, la seva gran taca vermella, la seva famosa gran taca vermella, la podem observar? Absolutament, sense cap mena de dificultat. Júpiter, per cert, el tenim aquests dies també de matinada, molt elevat, no hi ha cap mena de confusió, i durant l'última part de la nit, primeres hores de la matinada, és espectacular. Només prismàtics, per exemple. S'agafen uns prismàtics, qualsevol prismàtics d'aquells vells que tenim abandonats a l'armari, els traiem, mirem Júpiter, el veurem rodonet i li veurem els 4 satèl·lits principals, que són els que va descobrir Galileu, estarem fent de Galileu, i els veurem dia a dia, si mirem al cap d'uns dies, que es van movent i han canviat la seva posició. És una activitat magnífica per fer amb família, amb nanos, amb un telescopi petit. Aquesta esfera que en prismàtics ja veiem però que no li veiem detalls, començarà a tenir detalls i li veurem els colors de les seves bandes equatorials, li veurem la taca vermella. Els satèl·lits els veurem perfectament en qualsevol telescopi d'aficionat petitó. Els anells de Saturn, també un altre clàssic. Molt bé, un clàssic. A ull nu no els podem veure. En prismàtics, si són uns prismàtics bons, veurem que no el podem enfocar. Veurem que té com una forma com allargada, no acaba de ser un punt, lògicament són els anells que ens estan fent que el veiem allargat, i en qualsevol telescopi petit ja veiem els anells, en qualsevol telescopi petit. I us puc assegurar que la primera vegada que veus Saturn amb un telescopi no l'oblides, però és que la segona tampoc i la tercera tampoc. Et quedes fascinat, no? Fascinat. Diuen que per això que els seus anells estan desapareixent. Sí, no estem segurs, creiem que és una característica que té aquest planeta que pot desaparèixer en el futur, que és com molt inestable. S'ha generat a base segurament de col·lisions d'antigues llunes
de Saturn, que van deixar els seus fragments, que per això són quasi fets de gel d'aigua pura, però que podrien desaparèixer, que estan en una situació així com inestable i que en uns quants milions d'anys aquests anells podrien haver desaparegut. Pel que fa als planetes del sistema solar, a ull nu, fins quin podem identificar? Sí, en podem veure 5, que són els 5 que es coneixen ja des de l'antiguitat. Mercuri i Venus, aquests dos els veurem o bé a la posta de Sol o bé abans de la sortida de Sol, com dèiem abans. Veurem Júpiter, veurem Saturn i Mart, per suposat, que és el planeta vermell per excel·lència. El vam tenir aquest estiu d'una forma brillantíssima, com feia molts anys que no el teníem. Es veu vermell, vermell. Molt vermell, molt vermell. Jo m'agrada dir-li a la gent que mentre estan mirant pensin en el que estem fent allà, a Mart, amb els robots que hi tenim, com estem explorant aquell planeta, què hi busquem els nostres orígens, potser les nostres arrels, vés a saber si la vida va aparèixer allà abans que la Terra, per exemple. I ara Mart ja ens està deixant, encara el veiem brillant, ja no molt potent, abans de la posta de Sol, el cel del vespre, i ens deixarà fins d'aquí 2 anys. Visualment el tornarem a tenir molt bé per veure'l d'aquí uns 2 anys, que tornarà a brillar moltíssim al mig de la nit. Deies abans, al principi de l'entrevista, mirar el cel és un viatge en el passat, és mirar fotos antigues, no? Actualment, si mirem el cel, podem trobar aquests indicis, aquests primers moments de l'univers amb aquest Big Bang? Sí, quasi. Com bé deies, com instruments més potents tenim, més rebobinem el passat. És com un àlbum de fotografies que anem passant els fulls en sentit invers i anem a veure com érem quan érem petits. El telescopi espacial Hubble està veient com eren les primeres quasi galàxies i estrelles de l'univers, uns 600-800 milions d'anys després del mateix Big Bang. És fascinant. Són objectes que segur que ja no existeixen, o que si existeixen ja no són com els està veient el telescopi espacial Hubble. Com telescopis més potents construïm, el que serà el successor del Hubble encara podrà rebobinar una miqueta més el temps i ens podrem apropar a veure aquests primers objectes que va fer a l'univers. M'agrada dir que és com si ets investigador i estàs investigant un crim i estàs veient com el crim s'està produint davant dels teus ulls, tu no hi pots interactuar, però estàs podent analitzar perfectament com era el crim perquè l'estàs veient com va ser en el passat. Doncs astronomia és això, és rebobinar el passat i poder veure com va néixer l'univers, com van néixer les estrelles. I la vida. I la vida. Ja ens agradaria saber, tenir resposta, primera per saber si hi ha vida fora de la Terra, segona per entendre com la Terra, com la vida va aparèixer a la Terra i no tenim encara resposta. I és fascinant que també estiguem mirant planetes i visitant i enviant sondes a Plutó i encara avui en dia tenim preguntes sobre el nostre propi planeta, el nostre propi origen, que no tenim resoltes. Quin és l'objecte més antic que podem veure en el cel? En el cel, de fet, a ull nu, arribaríem a la galàxia d'Andròmeda, que seria aquesta galàxia, per tant seria un objecte que estaríem veient com era fa 2,5 milions d'anys. Amb uns prismàtics això ja ho allargaríem i podríem arribar a veure galàxies, objectes que van emetre la seva llum uns quants centenars de milions d'anys. En telescopi això ho allarguem, en un bon telescopi d'aficionat podem veure objectes que van emetre la seva llum fa uns quants milers de milions d'anys. I com et deien, el Hubble o els telescopis professionals estem veient objectes de quasi fa 13.000 milions d'anys, imagina't. És que els diem la xifra molt ràpida i són molts i molts i molts anys, però les xifres en astronomia... Sí, a vegades fem similituds. Jo una vegada vaig fer una similitud i vaig dir, imaginem que tota la vida de l'univers fos una setmana, de forma que el Big Bang succeeix a les 00 hores de la matinada del dilluns, i ara seríem acabant aquesta setmana. Doncs perquè es fem una idea de la relació de temps, nosaltres, els homínids, hauríem evitat durant aquesta setmana els 9 darrers segons d'aquesta setmana. Molt poc. Tota la nostra història, tots els nostres avantpassats, tot estaria concentrat només amb els últims 9 segons d'aquesta setmana còsmica. Què és el que més fascina? Tu que ets astrofísic quan mires el cel nu? Jo és que em fascina tot. És increïble perquè deixes anar la imaginació i, per exemple, a mi m'encanta pensar si hi hauria algú més en aquell moment, si pot haver-hi algú més fent el mateix que jo estic fent, que és mirar el cel i preguntar-se sobre la vida en altres punts de l'espai. Perquè nosaltres també som un punt. Som un punt insignificant, quan te'l mires des de lluny, i tenim fotografies que ha fet les sondes Voyager, per exemple, el nostre punt és insignificant, apenes es pot distingir quan ja passes de Saturn. Quan t'allunyes de Saturn, la Terra ja pràcticament ja no es pot distingir, molt menys des d'un altre sistema estel·lar, des de planetes en altres estrelles. Estarien veient tota la nostra galàxia des de fora i li posarien un nom tan avorrit com nosaltres li estem posant a les altres galàxies, PGC 4263, per exemple, sense saber que entre aquell bilió d'estrelles n'hi ha una molt especial que té un planeta blau molt especial on hi ha persones que es fan preguntes.
Algú tocaria un botó i faria desaparèixer tota la nostra galàxia i l'univers no ens trobaria a faltar. Ningú no ens trobaria a faltar. Tot i això estem aquí. Tot i això ens hem de donar compte de l'enorme fortuna que tenim de tenir vida i d'haver participat en aquest experiment que es diu vida, que ha fet la natura amb nosaltres, no? Fer que hi hagi un Big Bang, fer que hi hagi un univers que sigui compatible amb la vida, podrien haver-hi multitud d'universos que no serien compatibles amb la vida. I aquest ho és, evidentment, per això no seríem aquí. I el sistema solar, de moment? El sistema solar som els únics habitables. L'ha fet perfecte i ha creat un planeta que el va carregar d'aigua en el començament i el va posar a una distància perfecta del Sol perquè aquesta aigua pugui ser líquida, etc. Podríem seguir i escriure un llibre de les casualitats que ha fet la natura per fabricar la vida, no? Per tant, tot i ser insignificants des d'aquesta escala gran, són molt importants perquè formem part d'aquest experiment, tampoc no podem malbaratar aquest regal de la vida. Exacte. Una de les grans fascinacions de l'ésser humà des del principi de tot ha estat mirar el cel i veure aquelles constel·lacions i crear imatges, no?, entre les estrelles. A vegades nosaltres també ho fem, aquest exercici de mirar i dir, ostres, aquí hi ha aquesta constel·lació o una altra. També ens ajudarà, oi, aquesta guia? Sí, de fet explico les constel·lacions, com trobar-les, i és un tema també fascinant des del punt de vista històric, com aquesta gent, com deies, eren capaços de mirar el cel i veure amb el cel tot, era el seu oracle. Ells, els déus, es comunicaven amb ells a través del cel i per tant el cel era molt important. Aquestes figures d'herois, de princeses, d'animals mitològics, explico com reconèixer-les i també explico mitologia, explico les històries aquestes que hi ha al darrere d'Orió o del Taure o del Lleó, que són històries molt maques de llegir o de recordar quan estàs allà estirat en una nit d'aquestes superxules mirant les pampallugues de les estrelles. A més, les estrelles sempre han ajudat en els homes i dones, per exemple, en l'agricultura, per moltíssimes coses. Miraven el cel nocturn per saber quan havien, el temps, on estaven, on deixaven d'estar. O la lluna, o miraven la lluna per això saber si havien de conrear o no, o per predir multitud de coses. Nosaltres apenes mirem el cel, hem deixat de mirar quasi la lluna, la donem per sentada que estan allà i no la veiem, i torna a ser un objecte fascinant d'aquests que dèiem abans, que si mires en uns prismàtics t'has de seure, perquè ja li començaràs a veure els cràters i les imperfeccions de la seva superfície, i faràs de Galileu una altra vegada, que va ser el primer que va mirar la lluna amb un instrument. I això no costa. A més, tenim unes superllunes últimament. Exacte, n'hem tingut 3 seguides, gener, febrer, març, ara ja no en tindrem cap més aquest any, però és igual, qualsevol lluna. Jo recomano a la gent que no la miri quan està plena, perquè per veure-li cràters i per veure-li relleu l'has de mirar quan està o en un moment decreixent o en un moment de minvant. Ara la tenim minvant, està perfecta, i llavors el que has de mirar és la part que separa la llum de l'ombra, perquè en allà, si estiguessis situat allà, estaries veient una posta o una sortida de sol, i per tant la llum és molt baixa, és molt inclinada, provoca relleu, i és quan veus el relleu de les muntanyes i dels cràters. En una lluna plena el sol li cau en vertical, és com nosaltres, no faria ombra, per tant costa de veure el relleu de la lluna quan la mires plena. Joan Anton, una de les coses per mirar el cel per això és una bona visibilitat i poca contaminació a les ciutats. Això és complicat. Aquí a Sant Cugat com estem? Podem veure bé el cel? El podem veure, primer missatge, el podem veure des de qualsevol lloc. Això també està explicat aquí. Des de qualsevol ciutat podem veure la Lluna, podem veure els planetes. Els planetes no hi ha cap mena de dificultat, veure Júpiter en uns prismàtics i veure-li els satèl·lits, per exemple, cap mena de dificultat. Què més podem veure? Les estrelles més brillants les podem veure, les constel·lacions més clàssiques les podem veure. I a Sant Cugat som afortunats perquè només caminar una mica ja som a Collserola, ja som al Pi del Xandri, o ja som a Bellaterra, i des d'allà es pot veure moltíssima més cosa. Jo, a vegades, amb els amics, fem observacions i ens allunyem, a peu de Sant Cugat, uns minuts per poder fer les observacions. Per tant, som afortunats de tenir aquesta barrera que es diu Collserola, que també ens protegeix molt de la llum de la gran metròpoli que és Barcelona. Per tant, avui la nostra recomanació és que tots alcem el cap, mirem el cel, que veurem a Venus, oi que sí? El primer planeta. I Júpiter el veurem també. I Júpiter el podrem veure, i també totes aquestes estrelles, aquestes constel·lacions, però sobretot fem aquest exercici, no? Exacte. D'alçar el nostre cap, que a vegades el tenim molt cap a baix, alçar el cap i veure les estrelles, també com van canviant nit darrere nit, i amb una bona guia d'observació del cel per nois i noies de Joan Anton Català, que segurament ens ajudarà molt i moltíssim. Moltíssimes gràcies per venir a la Moltes gràcies a vosaltres, Laura. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins a propera.